alumnes del bàsic 2 de català de Blanes. Podem començar a Sa Palomera. Aquí pots pujar per tenir una visió panoràmica del poble i per unes fotos molt maques. Després podem caminar pel passeig de mar i aprofitar per a mandar un bon peix. I per acabar, pots visitar el port i agafar un vaixell per a conèixer altres pobles. Ara us parlaré del castell de Sant Joan. Aquest castell està a dalt de top d'una muntanya, a prop del jardí botànic. És un castell d'estil romànic del segle XII. Podem anar a peu, cotxe o tren turístic. Des d'aquest lloc també podem mirar una bona vista de tot el poble i el mar. També podem fer fotos on surt tot el lloc més bonic de Blanes, com la Palomera, els passeigs marítims i el port. A prop del port hi ha el jardí botànic de Marimostra, amb unes 4.000 espècies vegetals de plantes i arbres. I també hi ha alguns miradors de los penya-segats i la Calagua. I a prop del port hi ha el jardí botànic de Blanes i hi ha tot un passatge ahí i ja està. Gràcies.